fred dels gelats, igual necessitem tornar a escalfar l'ambient una miqueta, no? Així que vull donar la benvinguda a un monologuista que ja té molta experiència en això de fer monòlegs, té una imaginació que t'hi cagues i a més és expert en fer moltes barrifades. Així que, senyores i senyors, us demano un fort aplaudiment pel nostre estimat Berni! Vale que digo tonterías, pero ponme un poco de volumen, ¿no? Hola, ¿sí? ¿Se me oye? Vale, hola, bona nit. Com ha dit la veu en off, em dic Berni. I bueno, estic aquí bàsicament perquè m'han trucat. O sigui, jo estava a casa tan tranquil al sofà i de sobte el mòbil comença a sonar. Digo, ¿pero quién llama a estas horas ya? Si tothom passa via el WhatsApp. I veig i digo, Arnau Peiró. I digo, uah, tío. Con lo pesado, o sea, que es... Con lo mal que me cae, hijo de puta, digo... Arnau, tío, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Hola. I em diu, escolta, Berni, hola. I dic, ui, que esto suena a favor. I dic, què vols? I em diu, escolta, podries venir aquí i explicar un monòleg dels teus, així com parla ell, saps? Digues contra tonteries. I jo, uah, tio, és que em pilles superocupat, o sigui, és que no puc, tio, faig mil coses, no, ho sento. El vaig penjar i vaig continuar jugant al Candy Crush. Però bueno, em va saber greu i vaig dir, bueno, va, vindré a explicar 4 coses. Bueno, vaig decidir o em van amenaçar de mort, o sigui... Però bueno, estic aquí i la veritat és que no sé ben bé què dir-vos. Em dic Berni, faig 1,82 m, no sé, sóc un noi, crec. No, però la veritat és que sóc hetero. Però bueno, he decidit explicar-vos una cosa, va. Fa 3 dies va ser el meu aniversari. Vaig fer 30 anys. Venia cap aquí i m'ha deixat mi nòvia. No. Vaig fer 30 anys, tio. 30 anys, 30 putos tacos. Són 30 tacos, mucho colesterol. Però una amiga meva diu, no, tio, si estàs a una nova dècada. I dic, sí, a una nova decadència. Què va, estàs a la flor de la vida. Diu, bueno, jo m'he quedat més en la fase capullo. Però si estic acabat, si estava al tren aquest matí i em diuen, a ver, dejen sentar a este señor. Digo, ¿cómo que señor? Me siento porque cuando hay humedad me duele la cadera. No m'interpreteu, a mi no m'importa fer anys. A mi el que em molesta és la convenció social dels aniversaris. O sigui, primera, quina és la fetxa límite per felicitar un aniversari? Tard, em refereixo. Perquè a mi fa una setmana em van dir, ei, Berni, felicitats! I dic, tranqui, tio, si encara falten 4 dies. No, pels teus 29. I diu, ah, conyo. Vale. I l'altra cosa que no puc suportar és la cançó del cumpleaños feliz. Perquè es genera una tensió, un moment crític de la cançó. Em refereixo a això, ho escenificaré una mica. Te deseamos... I aquí es produeix el vacío, perquè uns diuen todos, els altres el nom de la persona, uns en català, els altres en castellà, un matxembrat. No podríem fer-nos una assemblea a tots els col·legues i dir, pues no, vamos a votar en assemblea, vamos a decir el nombre, sí, no, un no tranquil per això, Bueno, no sé, em referia a això. Però, bueno, i després això, el matxembrat que hi ha, no, dels anys i sempre n'hi ha un al fons que està cantant el anys i anys, molts anys. A veure, desenganyem-nos, és la millor de totes. Però té un problema, només serveix per nens de 1 a 3 anys o per Sergio Ramos. Per cert, parlant de Sergio Ramos, els científics de la NASA ja han decretat fa poc que el penal aquell que va xutar ja està sortint del sistema solar. Sí, ho van dir el dia de Nadal, clar, perquè els científics són ateos, i diu, pues eres ateo, pues trabajar el dia de Navidad. I ells contents. Perquè clar, una cosa, quan et fas gran, al Nadal, pues com que... Quan ets petit, el Nadal t'encanta. O sigui, Navidad! Però quan ets gran, Per què? Bé, hi ha 2 persones, 2 tipus de persones, les que els agrada i les que no. Les que els agrada és
perquè es reuneix la família, es canten Nadales, es fan regals, i les que no suporten el Nadal és perquè es reuneix la família, es canten Nadales, es fan regals. Sí, sí. Però bueno, jo la meva aversió al Nadal he de confessar que és més aviat culpa de ma mare. O sigui, ma mare té una obsessió compulsiva amb el Nadal. O sigui, jo arribo a casa i me la trobo plantant l'arbre i dic, mama, què fas? I diu, pues aquí ficant l'arbre de Nadal. Dic, mama, és setembre. I em diu, ja, però winter is coming. Ma mare té una obsessió compulsiva amb el Nadal. O sigui, li encanta decorar. La decoració comença a ficar bla, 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 bla. O sigui, té el que se'n diu el síndrome de Diògenes, però en nadalenc. És el síndrome de Navidògenes. I és això, fica tanta decoració de Nadal que un cop vam haver de fer el sopar al jardí perquè no hi cabíem. Entre això i que cada any els galets que fan a la sopa són més grans, que un dia trauran una sopa i hi haurà un galet per tota la família. Doncs això, i a més, li encanten els Pares Noels. Comença a ficar Pares Noels per tot arreu, però molts. I quan dic molts, són molts. Però molts. Centenars, milers de Pares Noels, per tot arreu. Que jo arribo a casa i em trobo una escena com la de Los pájaros de Hitchcock, però amb Pares Noels així, mirant-me tots fixament. Sí, si ma mare té el síndrome de Navidògenes, jo he desenvolupat el Santa Claustrofòbia. Hi ha una altra cosa que no puc suportar del Nadal, i és que tu vas pel carrer i hi ha llumetes, i una campana, una altra campana, una altra campana. Jo no havia vist tantes campanes des que anava a la universitat. I a més, amb els nous se'ns en va de les mans. O sigui, hi ha un carrer que foten Nadales les 24 hores. Saps que són 24 hores de Nadales? Que un col·lega que viu allà li dic, tio, on vas? I em diu, a Betlem me'n vull anar, he venit tu regalar. O li vaig preguntar a l'hora, quina hora és? I em diu, les 12 van tocant. I jo ja vaig tocant el 2. Mare meva, això ho deu haver sigut idea d'algun psicòleg i així s'assegura els pacients, saps? En fi, no queria. Hi ha una cosa que sí m'agrada del Nadal, he de confessar. El pessebre. El pessebre m'encanta. Perquè sóc un friqui que juga a Warhammer i això de col·locar figuretes pues m'agrada. Però, ojo, perquè hi ha gent que també té una obsessió amb el pessebre. Arribes a casa seva i ja diu, què? Has vist el pessebre? Sí, i els encanta el riu, no sé per què. Has vist el riu? Has vist el riu? I jo, sí, tio, és el riu. Mola, Dic, tio, és paper de plata arrugat, o sigui, no et flipis, I em diu, sí, però és paper albal. I jo, val. Bueno, hi ha una cosa que m'indigna profundament. O sigui, del pessebre parlo, però la humanitat hem aconseguit arribar a la Lluna. O sigui, des d'aquí, o sigui, no des de Masnou, des de la Terra, hem construït un coet, hem superat l'estratosfera, hem anat a la Lluna i hem tornat i estem a casa per dinar. Hem fet operacions a cor obert. Saps allò? Cum, i la persona viva. Hem fet trasplantaments. Hem aconseguit tot això. I encara no hem aconseguit una punyetera peça del pessebre que no caigui quan la poses. Per favor, invertim la ciència, no sé, uns milionets d'euros a invertir això. Que jo cada cop que poso el Melchor se'm cau, que més que el rei Melchor sembla el rei Joan Carles, sempre per terra. Això sí, aneu en compte si els pessebristes, perquè el meu tiet se li en va anar de les mans. Va començar a fer un pessebre i va acabar creant Catalunya en miniatura. A mi germana i jo érem molt fans de fer pessebres, sí? La veritat és que ens ho passàvem molt bé, anàvem ficant figuretes, dinosaures, Playmobils. Res infundeix més respecte que un G.I. Joe anunciant la Bona Nova amb 2 metralletes. I un dia ens vam fixar que el nen Jesús que havíem col·locat no hi era. I jo li dic, hòstia, Mariona, que no hi ha el nen Jesús? I me sembla, ¡ha ascendido a los cielos! No, que l'havíem posat. Així que ja ens veus preguntant a tota la família, escolta,
has vist Jesús? Que si has vist Jesús, li vaig preguntar a la meva tieta, que és molt catòlica, i em diu, sí, Jesús està dins teu. Dins meu? Doncs no estava dins meu, estava dins de la meva gossa. No us diré com ho vam descobrir. Quan passejàvem per aquella tarda, vaig presenciar el renaixement de Jesús. Un renaixement de merda, he de dir, també. Bueno, fent-me gran, m'he donat compte que hi ha coses que em sorprenen, que els joves ja teniu molt normalitzat. Jo encara vaig pel carrer i veig un negre i dic, coño, un negro. I com es posi a parlar en català, és que ja flipo, saps? Bueno, el que és per flipar és com veure com jo lligo, perquè clar, jo estic fet a l'antiga, jo vaig a una noia i li dic, estudies o trabajas? I em diu, no, jo és que soy ni. Ni, me sobra un ni. No era ni estudio ni trabajo, diu, no estudio, ni trabajo, ni pienso acostarme contigo. Pues que abans on es lligava? Abans es lligava al bar, o anant de festa, o anant a una orgia. Ara no. Ara sé on es lliga, jo us ho diré on es lliga ara. Al Tinder. Sabeu què és el Tinder? Allò que vas veient noies i els vas ficant si te gustan o no te gustan, i si ella fa el mateix, pam, us posa en contacte. Que te sientes Dios. Que estàs allà, hòstia, me la fo. Sí, no, sí, esta no. Bueno, en el cas de les noies és una mica diferent, és chicas, que me he hecho un Tinder. Mira, guay, que voy, mira. Qué feo, ¿no? No. ¿Y esa barba de hipster? No. Ah, mira, esto está bueno. No. Ay, sale con un perrito. Sí, match. Coño, el primer que foten i ja es posa en contacte. I jo porto 4 setmanes al Tinder i encara no he fet contacte amb ningú. Que yo lo que pensaba es, claro, es que se tiene que actualizar la aplicación porque no, lo que hay que actualizar es tu cara, cabrón. Pero ¿cómo respondes a eso? Pues actuando compulsivamente, pues sí a todo, rollo Windows, sí a todo. Yes. ¡Pum! Match. ¡Coño, he hecho match con una tía! ¡Wow! ¡Hoy pollo! Pues sí, a ver quién es afortunada. ¡Coño, qué feo! ¡Dios! ¡Arráncame los ojos! ¡Ah! Voy a llamar, no llames, sí, voy a llamar a Sauron, se les ha escapado un orco. Pues vaig quedar amb ella. I jo que soc molt sincer, li dic, hola, guapa! 2 petons. Li faig 2 petons i dic, coño, si va ultra maquillada, qué puto asco. O sea, una cosa es una maquillada, así bonito, la rayita de los ojos que me pone a mí, pero allò, o sigui, lo que tenía allá la cara, madre mía, que tenía estatus geológicos. O sea, 2004, 2005, 2006, había mosquitos atrapados en ámbar que se les clonaba el ADN y había dinosaurios, ¿sabes? Un día estornudaré trauré trilobites. Estava allà, ella, una pija de collons, jo així heavy, i ella es va prendre un gin tònic, jo, que soc un tio malote, un cacaulat, i ja vaig veure que la tia, muy guapita, com ho feia, però tonta, tio. Em diu, ¿qué cuadro más chulo? Y digo, es una ventana. ¡Ay! Voy al baño a retocarme. ¿A tocarte? No, a empolvarme la nariz. Ah, a drogarte. Va tardar 3 hores. I quan torna em diu, perdón por el retraso. I jo, si no és culpa tuya. Bueno, aquesta és que es va rascar la cara i se li va caure mitja cara en bloc del maquillatge. I jo, tia, que ets negra? I em diu, sí, què passa? Coño, que habla catalán! Bueno, en aquestes que vaig dir, esto no va a ningún sitio, i així que vaig decidir marxar. I quan anava cap a casa vaig passar per davant d'una llibreria i vaig veure que hi havia contes infantils allà davant i dic, hòstia, mira, a la Neguet lleig, Los 3 cerditos, 50 sombres de Grey. Bueno, hi ha una cosa dels contes infantils que jo he de confessar que
no us trobeu molt poc infantils? O sigui, la Caputxeta Vermella va d'una nena que va a portar unes pastilles a la seva àvia Yonki i quan arriba es troba que el llop s'ha menjat a la seva àvia i s'estava disfressant de iaia perquè té alguna mena de trastorn raro, que jo m'imagino la situació del llop ficant-se a les mitges de la iaia, que arriba la Caputxeta Vermella i fa «Soy tu abuela!» I el pitjor és que la Caputxeta no es dona compte. Però què passa, l'abuela era portuguesa o què? Total, que el llop es menja la Caputxeta i llavors, segons la versió, un llenyataire o un caçador arriba i caça el llop i aquí és on també el que em pertorba. Li obre la panxa i treu a la iaia i a la Caputxeta vives! I m'ho explica el meu pare per anar a dormir. Que em vaig fer pipí al llit i tenia 15 anys. Bueno, i aquest encara, perquè l'altre, el sumo és les 7 cabretes. No sé si el coneixeu. Hi ha 7 cabretes que estan en una casa, la mare ha de marxar i els diu no us la porta ningú. Però llavors apareix el llop disfressat de cabra perquè el de disfressar-se de iaia ja va veure que no li va anar bé. Diu, pues ahora de cabra. Entra allà i es menja 6 cabres i se'n deixa una que s'havia amagat al rellotge. I se'n va fer la digestió tranquil·lament. Llavors arriba l'altra cabra, la mare, i amb la cabreta que havia sobreviscut van a buscar el llop, saps? Rotllo mafiosos, sí. I mentre estava dormint, ja me'n va salir la cremallera perquè del conte anterior ja tenia la raja, li van obrir la panxa i van treure les 6 cabres vives, però que obsessió en sacar coses de la barriga vives, saps? Però és que no contents amb això, li posen pedres, li cusen, el llop no es dona compte perquè tenia un sueño muy profundo, i el tiren al pou, perquè s'ofegui. Fin. Coño, tio, jo entre això i un remake d'Holocausto Caníbal, pues no sé què és peor. I una altra cosa que vaig veure al costat de la llibreria que em va portar molts records de la meva infantesa era una caixa de Plastidecors. O sigui, per què? Perquè l'anunci era la cosa més falsa que he escoltat mai. No sé si heu vist l'anunci fa molts anys que el feien. Era, Plastidecors no se rompen, se puede borrar, no se ensucian, Plastidecor. Pues se rompen, se ensucian y no se puede borrar. Y encima saben fatal. Això m'ho han dit, perquè... No, és broma, jo era un nen molt curiós de petit i em van dir, què és el color taronja? I jo, taronja! Pues esto no sabe a naranja. A ver, vermell si sabe a fresa. Pues ni al marró a xocolata, ni al groc a llimona. O sigui, no sabien a nada. Això sí, aquell dia vaig cagar un arcoiris. Bueno, i hasta aquí, ara us deixo amb el gran mestre